no pertanyer més a ningú, perdre un foc, desaparèixer, oblidar, atemorir-se. Tot es fon en una taca. Com afinar la imatge? Jo sóc aquí. No creus que sigui real? Perduda entre els temps d'una altra llengua, en la gramàtica. Perdudes totes les persones, singulars i plurals. Sols roman l'infinitiu, enterbolat, incomprensible.